Font de Mímir és una llegenda escandinava. És la font de la memòria, del present, del passat i del futur. Vam entendre que la llibreria havia de ser un lloc dinàmic, que no només fos un punt de venda de llibres, que fos un focus on la gent del barri s'hi pogués apropar i tindre a l'abast tot el tema d'activitat al voltant del tema del llibre i de la cultura en general. Jo crec que la gent no té l'acostum d'entendre la llibreria com un lloc per estar. No podem esperar que el client entri, sinó que l'hem de convidar a entrar. L'hem de convidar a entrar només perquè compri llibres, sinó perquè tingui coses a fer. I dintre d'això el que volíem potenciar és que fos una botiga de bar. Amb aquesta idea intentem col·laborar molt amb tot el que sigui el sector cultural del bar. Treballar amb els centres cívics, amb les biblioteques... Llavors nosaltres vam començar primer amb coses infantils, no? Amb contacontes, tallers per nens, etc etc. I després vam començar amb el que és el club de lectura. Fomentar, motivar a la gent a llegir coses noves i a discutir sobre aquestes coses noves. I llavors va ser quan van començar a fer el Més que un club. Llavors és una taula rodona on participen diferents experts en el tema a tractar, ja sigui la il·lustració, ja sigui la traducció, i el públic també hi pot participar, que és la gràcia, que és el que nosaltres volem. Amb el comerç i les escoles és una activitat que vam començar i és una de les coses que a mi personalment m'agraden més. Venen a escoles, ens visiten, els fem una xerrada, sobretot una xerrada motivadora a la lectura. I després, que és l'estona que amb ells els agrada més, que és la de tocar els llibres, que puguin mirar els llibres, perquè és la manera en què descobriran el llibre que li pot agradar. Entenc que la gent que li agrada llegir vol una llibreria, vol tocar el llibre, vol veure el llibre i sobretot vol que el llibreter, trobar un llibreter de confiança que li pugui recomanar uns llibres, que li pugui explicar les novetats que hi ha. Jo crec que això no es perdrà, inclús crec que es pot retornar. Cada any tenim més clientela, cada any podem fer més coses, cada any es ven més, per tant, optimisme sí, segur.